Esta mateixa vesprada, els carrers de València han sigut l'escenari d'una manifestació en defensa de l'ensenyament públic. A la marxa s'ha rebutjat la política educativa del Consell i també s'han vist pancartes demanant respostes a Zapatero. La manifestació ha sigut convocada per associacions d'estudiants, pares i sindicats i a ella s'han sumat els partits d'esquerres. S'ha rebutjat la signatura d'educació per a la ciutadania en anglès, tot i que el Consell acaba d'anunciar una moratòria d'esta mesura. La policia local ha xifrat en 12.000 els manifestants. Per baix de les expectatives dels convocants, els comerços s'han queixat a la delegació del govern per autoritzar esta manifestació el primer dissabte de campanya de Nadal. Que boig el món, que no té cap sentit i em fa pensar, no sé què hi faig aquí. Amb aquesta educació on demora divisió, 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 amb aquesta educació on demora divisió. Amb aquesta educació on demora divisió. Som la cançó que mai s'acaba, som el combat contra l'oblit, som la paraula silenciada, som la revolta en un sol crit, som l'espurna que encén la flama, som la lluita que hem compartit, som la pedra en la barricada, som el poble per construir. I quan la nit ens ve a buscar, som tot un món per estimar, som una història per guanyar, tot un futur per començar. M'agradaria una escola pública amb més ordinadors, més aules i instal·lacions. M'agradaria una xarxa pública de 0 a 3 anys i més ajudes per a les famílies. Perquè volem un altre model d'escola pública, vine a la manifestació d'aquest dissabte a València, a les 6 de la vesprada a la plaça de Sant Agustí. Amb aquesta educació, Font de Mora Divisió, plataforma per l'ensenyament públic. Som la ferida mai tancada,